No, vaja, jo crec que caldrà veure ara quines són les conseqüències que haurà tingut el fenomen aquest de Wikileaks. És a dir, ara sí que hi ha els debats sobre el tema de la transparència, la necessitat de transparència amb la política, però caldrà veure fins a quin punt quins efectes reals això haurà tingut. És a dir, Wikileaks haurà servit perquè el sistema internacional, la política, sigui més oberta o més transparent, o en el fons haurà servit perquè els estats tinguin més motius i més incentius per mantenir un control més ferri sobre la informació i sobre la comunicació. I en aquest sentit, segurament aquesta és una batalla que està oberta i en la qual, doncs, segurament, doncs, el camp de batalla serà el ciberespai. El que és rellevant també no és només el debat que posa sobre la taula, és el tema de transparència, sinó també el mitjà, és a dir, internet. Perquè internet permet difondre la informació molt ràpid, de forma massiva. I a més, vull dir, internet funciona gairebé d'una manera anàrquica. I això molesta, genera incomoditat al poder polític perquè veu com hi ha una gran font de poder, que és la gestió de la informació, que se li escapa de les mans. Llavors, clar, això jo crec que generarà molts debats, sobretot debats de fins a quin punt també es pot controlar la informació a internet, i de fins a quin punt, doncs, es pot arribar, doncs, a combatre aquesta sensació d'anarquia que incomoda els diferents estats.